El Mundial arribava a Austràlia, a Phillip Island, a només 3 grans premis de que acaba el Mundial i ha sigut un cap de setmana super entretingut, super emocionant i amb una carrera veritablement espectacular. Comencem el resum parlant de l'actuació d'equips i pilots a aquest circuit a Austràlia, a Phillip Island. Bé, doncs com sempre començarem amb els pilots que no han pogut acabar la carrera. Trobem a l'espanyol Àlex Márquez, que estava fent un carrerón espectacular, ha avançat un muntó de posicions i tenia molt bon ritme. Però malauradament en la curva Jack Miller ha tingut un ensurt molt gran i no ha pogut frenar i s'ha endut per davant al propi Jack Miller. L'australià que corria a casa i la veritat és que ha sigut una pena, tant per a ell com per a l'afició, ja que desgraciadament la caiguda amb Àlex Márquez li ha tallat un ritme de pujada espectacular. Estava imprimint un ritme molt alt. De fet, amb el ritme que duia probablement haguera lluitat per la victòria o mínim un pòdium, així és que un cap de setmana que acaba prou mal per a Jack Miller, tenint en compte que després de tant de temps tornava a córrer a casa i acabar així el Gran Premi, doncs és una pena. I parlant d'una actuació que també fa un poquet de pena, trobem Fabio Quartararo, el francès que tampoc ha pogut acabar la carrera, després de passar-se moltíssim de frenada en una curva en la que ja s'estava passant durant tot el cap de setmana en entrenaments i classificació, se n'ha eixit de la pista i ja ha quedat molt relegat en les posicions i després d'unes quantes voltes, ja quan anava prou darrere en la classificació, la moto se li ha anat davant i no ha pogut acabar la carrera. Una pena perquè Fabio Quartararo li ha donat un espai prou gran a Pecco Bagnaia a falta de només 2 carreres per acabar el Mundial. I el seu company d'escuderia Franco Morbidelli tampoc ha pogut acabar la carrera. Després de quasi tota la carrera, a falta de poquetes voltes, també se n'ha anat a terra. I ara ja sí, comencem amb els que sí que han pogut acabar la carrera. En 20a posició trobem Fabio Di Gianantonio, l'italià que després d'un cap de setmana prou roïn per a ell, va classificar en 20a posició i en 20a posició s'ha quedat. Per davant d'ell el japonès Tetsuta Nagashima, que pràcticament més del mateix, va classificar en 23a posició i ha acabat en la posició de 9, així és que un cap de setmana prou normal per a ell. En 18a posició trobem el mallorquí Joan Mir, que tornava d'una lesió prou greu que l'aparta de les carreres durant 2 grans premis i en el que a principi de cap de setmana pareixia un poquet més avançat, però després tímidament ha anat retrocedint posicions fins que ha acabat en 18a posició a final de carrera. I sorprenentment per davant en 17a posició trobem Maverick Viñales. Maverick, després d'un cap de setmana regular de classificar en 12a posició i no tindre el millor cap de setmana però tampoc un cap de setmana prou roïn, en carrera pareix que ha tingut algun tipus de problema amb els pneumàtics perquè a poc ha anat baixant posicions després d'una mala eixida fins que ha quedat en 17a posició. Per davant de Maverick trobem en 7a posició al madrileny Raúl Fernández, el jove pilot de KTM que ha completat molt bon cap de setmana i eixia molt arrere en la graella i ha aconseguit una 7a posició jo crec que molt valuosa per a ell. Immediatament per davant d'ell trobem el seu company d'equip, l'australià Remy Gardner, que avui també corria a casa i que per moments ha estat en 10a, 9a posició i realment ha completat un molt bon cap de setmana. Es nota quan un corre a casa si no tens tanta pressió i una 15a posició jo crec que molt bona per a ell. I en 14a posició trobem Darryn Binder, el sud-africà el menor dels Binder, que també crec que és la millor posició que ha aconseguit durant tota la temporada, així és que un cap de setmana espectacular per a ell. Immediatament per davant trobem el seu company d'equip, Cal Crutchlow, que realment des que ha vingut en substitució d'Andrea Dovizioso està fent que vagi a la moto millor que mai. 13a posició per a Cal Crutchlow. En 12a posició trobem el portuguès Miguel Oliveira, que si bé en entrenaments i classificació va fer un cap de setmana desastrós, en carrera ha estat prou millor. 12a posició per a ell després de moltes lluites i moltes baralles per eixes posicions, al final en el grupet, 12a posició. I per davant el català Pol Espargaró en 11a posició. Jo crec que una 11a posició molt valuosa per a ell pel que ha comportat estar en eixa 11a posició. Era un grup de pilots molt gran i han estat barallant-se durant molta estona entre ells i guanyar-se la posició entre tots aquests era molt difícil, així que una 11a posició molt bona per a Policho. En 10a posició trobem el major dels Binder, a Brad Binder, que un cap de setmana més demostra que és de diumenges. Després d'uns entrenaments i una classificació prou pobre, i si en 7a posició ja ha començat a avançar posicions com sempre d'una manera estratosfèrica. Finalment una 10a posició per a ell. I una 9a decepcionant posició per a Aleix Espargaró, que eixia quart en la classificació i que tenia una bola de partit molt important, ja que eixia per davant de Fabio Quartararo però darrere de Pecco Bagnaia. I la seva missió durant la carrera era avançar a Pecco Bagnaia i acabar per davant dels dos. Desgraciadament no només no ha pogut acabar per davant
davant de Pecco Bagnaia, sinó que ha començat a perdre posicions. Pareix ser que ha tingut un problema prou greu amb el pneumàtic i ha estat gestionant el millor que ha pogut. Així és que una novena posició que li dificulta estar en la lluita pel Mundial a falta de només 2 carreres. Per davant i en octava posició trobem el francès Johan Zarco. Així ja entrem en el grupet gegant de tots els pilots que han estat variant posicions des de la primera fins a l'octava. Johan ha sigut un d'aquests, i en sisena posició i ha estat cap amunt, cap avall, fins que final ha acabat en octava posició. Per davant i en setena posició trobem el madrileny Jorge Martín, que havia completat un cap de setmana espectacular, classificant primer en la graella, fent la pole, ha fet una bona eixida, ha dominat la carrera durant moltes voltes, però finalment l'ha engolit tot este grup de pilots que estaven ahí variant les posicions i ha passat de primer a cinquè en només 2 curves. Finalment una setena posició que suposa que no estarà massa content. I d'ací cap amunt ja és l'imperi Ducati totalment. En sisena posició trobem Luca Marini, en cinquena posició trobem Enea Bastianini, en quarta posició trobem Marco Bezzecchi i en tercera posició trobem a Pecco Bagnaia, 4 Ducatis seguides. Luca Marini ha completat una carrera espectacular, com sempre, demostrant que té molt de talent. Enea Bastianini, que ha aparegut quan menys ho esperàvem, era el tapat del cap de setmana i de sobte ha anat avançant posicions i ha acabat en cinquena posició. I en quarta posició, ja consagrat com a rookie de l'any, trobem Marco Bezzecchi, que també ha fet d'escut espectacular per a que ningú avançarà a Pecco Bagnaia. I finalment, entrant en el pòdium, trobem a la millor Ducati d'avui, a Pecco Bagnaia, que avui sí que ha donat un colp molt fort sobre la taula, tot siga dit, amb 4 Ducatis per darrere fent-li d'escut, però ha fet molt bona carrera, liderant durant moltes voltes, barallant-se tant amb Marc Márquez com amb Alex Rins com amb tot este grupet, i aconseguís després d'esta carrera liderar el Mundial a falta de només 2 carreres. Així és que un cap de setmana redó per a Pecco Bagnaia. I per davant, en segona posició, espectacular, imparable, Marc Márquez. Marc, que si bé ha completat un cap de setmana prou bo, ha tingut un parell d'esglais durant el cap de setmana i en el warm-up, en la volta d'escalfament, ha tingut una caiguda de la que alguns tenim un poc de por si anava a anar amb la mateixa confiança per a la carrera o no, però la realitat és que sí, ha anat en la mateixa o més confiança. Quin carrerón de Marc Márquez. Jo crec sincerament que avui sí que ha disfrutat d'estar damunt de la onda i com diem ha estat per ahí fluint entre totes aquestes posicions de segona, tercera, quarta, cinquena, tercera, segona, però el que sí que ha demostrat ha sigut una determinació, una valentia espectacular. Així és que Marc aconsegueix el seu pòdium número 100 a MotoGP i ens ha donat una aura del Marc d'abans espectacular. I finalment, i en primera posició, trobem el català Alex Rins. Quina barbaritat de carrera que ha fet Alex Rins, ha sigut un autèntic dimoni. Després d'un cap de setmana prou normalet, va classificar en 10ª posició, però només ha sigut eixir a la carrera i ha demostrat un ritme que ningú podia seguir. Després d'avançar diverses posicions i de pujar i baixar, a meitat de la carrera més o menys ha agafat la directa i ha començat a imprimir un ritme que, com diem, ningú podia seguir-lo. S'ha colat en el top 3 i només ha pogut colar la moto tant a Marc Márquez com a Pecco Bagnaia i ha aconseguit el lideratge de la carrera. Finalment, després d'una batalla, Marc Márquez amb Pecco Bagnaia ha aconseguit guanyar la carrera, i una carrera super important per a ell, ja que feia crec que més d'un any que no guanyava una carrera, i després de l'anunci de Suzuki de la seva retirada del Mundial suposa que serà una notícia molt esperançadora per a ell. Així és que fins així el Gran Premi d'Austràlia, un gran premi, com dic, amb molta emoció, una de les carreres que jo crec que fan molta afició i per a mi ha sigut un verdader carrerón. M'ho he passat molt bé, crec que ha sigut un cap de setmana molt emocionant, i aquest grup de primera a 10ª posició de pilots tota l'estona barallant-se, pujant i baixant posicions, per a mi ha sigut espectacular. Tots coneixem Phillip Island, així sempre hi ha un espectacle molt entretingut, i avui no ha sigut menys. Així queda la classificació de MotoGP a falta de només 2 carreres, queda Malàsia i València, i Pecco Bagnaia es fa amb el lideratge del Mundial. Així és que tant a Fabio com a Aleix li van a tocar remar si volen lluitar per guanyar un Mundial. Espero que vos hagi agradat molt aquest resum, que vos hagi agradat molt la carrera, i ens veiem la setmana que ve a Malàsia. Adeu!